vostres orígens i la vostra història. Per permetre'm saber per què us voleu dir i per què us dieu caleros i caleres. I per compartir els vostres neguits i les vostres aspiracions. No sé si tinc el privilegi de ser la primera dona que fa el pregó de la vostra festa. Si és així, espero que totes us sentiu dignament representades i que ben aviat altres dones com jo puguen gaudir d'aquest honor que m'heu fet a mi. Deixeu-me dir que el bocí de la vostra costa és un dels paisatges més bonics i verges i ferèstecs del nostre país. Deixeu-me dir que la Cala és coneguda per les seves platges d'arena fina i daurada, pels pins verds que acaronen l'aigua, per les roques abruptes, pels penya-segats, pels colors i pels olors de la Mediterrània. I si bé és cert que la vostra història és recent, no és menys cert que teniu un gran futur. I per això, un dia o altre tindreu una història tan gran i tan important com la que té el vostre castell dels Templers. I ja heu entrat a la història del nostre país, ja hi heu entrat, i de manera molt brillant, perquè en ser un dels primers municipis que vau declarar-vos territori català lliure, ja heu iniciat la història del futur estat català. Els que em coneixeu sabeu que jo no porto mai res escrit, però avui he trencat aquesta norma perquè no m'agradaria deixar-me de dir res i a més m'agradaria no equivocar-me en les dates ni en les xifres. No m'agradaria deixar-ho tot a la incertesa de la memòria ni a l'emoció del moment. L'Ametlla, com he dit, té un passat no gaire llunyà, poc més de 2 segles, però el seu naixement es va gestar mentre es produïren 2 dels esdeveniments que han marcat més la història de la nostra civilització: la Revolució Francesa i la independència dels Estats Units, i això ve de tenir algun significat. La primera fortificació d'aquesta zona fou una torre de guaita del segle XII, reconstruïda com a fortalesa pels Templers el 1201. Aquí s'hi va establir la seu de l'Ordre de Sant Jordi d'Alfama, l'única ordre de Templers totalment catalana, i això també deu voler significar alguna cosa. Sé que hi ha poques dades documentals dels primers nuclis de poblament de l'Ametlla i que al segle XVIII, a conseqüència de l'impuls de poblament de Carles III i coincidint amb l'arribada de pescadors valencians, principalment de Benidorm i del Grau de València, sorgí el poble modern com un nucli pescador adscrit al municipi del Perelló. L'Ametlla va anar creixent amb importància i al començament del segle XX ja tenia 2.500 habitants. Sé que els anys 30 foren molt difícils per als habitants del poble. Es produïren importants moviments migratoris de Palamós i també a Roses. Aquests moviments es concentraren des de la postguerra civil fins a la dècada dels 60. Gràcies a les investigacions de Xavier Figueres, sé que l'origen del nom de l'Ametlla de Mar no és Cala de la Merla, malgrat el que diguin alguns llibres d'història, sinó Cala de l'Ametlla, fins que el 1917 va passar a anomenar-se el nom actual, Ametlla de Mar. També sé que el fundador no va ser en Joaquim Gallard, sinó el seu avi, Joan Baptista Gallard, que va venir del Grau de València. Segurament perquè l'Ordre de Sant Jordi d'Alfama estava vinculada a l'Ordre de Santa Maria de Montesa de València. També sé que com a fidels seguidors de la tradició del nostre país heu tingut famílies carlines i liberals, heu tingut bandolers com el vell Pistol, també heu tingut famílies republicanes i de la Lliga. Sé que sabeu compaginar modernitat i tradició, que vau voler i us vau alegrar que passés el ferrocarril i que durant la dictadura de Primo de Rivera vau saber treure profit de l'adversitat,
i vau construir l'església al 1925 i el port al 1929. I la cala, a partir d'aquell moment, ja no va ser una cala, va ser un poble molt important. Sé que heu tingut i teniu una vida associativa i cultural rica. Vau fundar la Societat Ametllense, la revista Proa, un centre regionalista català. Teníem un cine al 1916, el centre de lectura, la Societat de Pescadors de Sant Pere, el Pòsit de Pescadors, avui Confraria de Pescadors. També teniu una biblioteca, una escola de música, una coral, ràdio i televisió, una cooperativa, la revista Quatre Cantons i un excel·lent museu de ceràmica. Sé que sou amants de la natura, perquè l'any 1915 ja celebràveu la Festa de l'Arbre. I sé que sentiu una devoció extraordinària per la vostra patrona, la Mare de Déu de la Candelera, una devoció que va més enllà de les creences i del fervor religiós. Especialment des que el 1947 va guiar els pescadors cap al port enmig d'una gran tempesta. Sé que fa molts anys que celebreu aquesta festa, però que ja no feu les curses de cavall que tenien molt renom. Sé que sou grans negociants, que vau saber transformar l'activitat pesquera de subsistència en una activitat comercial, que vau aprofitar l'arribada del ferrocarril que us va obrir nous mercats. Sé que teniu una forta consciència de classe, de mariners, d'homes de la mar. Sé que sou pescadors de sardina i del bou i especialistes en la tonyina. Sé que sou un dels ports pesquers més importants del nostre país i que manteniu una important indústria. Sé que teniu tradició gastronòmica. Són coneguts els suquets caleros, els fideus arrossejats, la tonyina roja, els pastissets i els corassons. Que celebreu diades, fires i jornades per donar a conèixer els vostres productes i els vostres establiments. Sé que teniu molts visitants perquè sabeu promocionar el vostre poble i sou acollidors i amables. Sé que la vostra tasca de desenvolupament i promoció turística ha merescut el reconeixement d'altres poblacions i ajuntaments. Sé que estimeu la natura, que sou un poble obert a la Mediterrània i al món, un poble de pescadors, d'homes i dones de la mar. I ja sabeu que es diu que de mariner no tothom en pot ser, però també es diu que entre la gent de mar no hi ha cap malvat. Sé que ningú no tria el lloc on neix, però la fortuna us ha estat favorable en haver-vos fet néixer i poder viure en aquesta cala, a la vora de la Mediterrània, la nostra mar, i en aquest país tan bonic i tan noble. Sé que sou un digne representant del poble català, d'aquest poble escanyat i coratjós. Sé que us sentiu orgulloses de formar part d'aquest país, que malgrat les vicissituds i la nostra desgraciada història s'ha sobreposat una vegada i una altra. Hem caigut i ens hem aixecat, i hem tornat a caure i ens hem tornat a aixecar amb més força i convicció que mai. I ara tot just acabem d'encetar un any, el 2013, que serà un dels anys més durs i difícils, però a la vegada un dels més apassionants de la nostra història. Sé que la vespre de Nadal de l'any 1891, la cala de l'Ametlla, que comptava amb 2.000 habitants i 261 edificis, deixava de ser considerada com un barri del Perelló. Aquest fet va omplir d'alegria tots els caleros, que des de feia anys lluitaven per aconseguir fer el seu camí en llibertat. De la mateixa manera, estic segura que us omplirà d'orgull el dia que el nostre país pugui fer el seu camí lliure i sobirà, com fan tots els pobles del món. I sé que contribuireu de manera digna i honorable perquè sigui una realitat el més aviat possible. Al petit pescador, el mar gran li fa por, però vosaltres no sou petits i per això els grans reptes no us fan temor. Sempre heu vençut les adversitats i heu sabut lluitar amb coratge i valentia. I sé que ara també sabreu aprofitar l'oportunitat que ens ofereix la història de construir un estat nou, més lliure, més pròsper i un país just, amb unes lleis justes. Estic segura que la Mare de Déu de la Candelera convertirà la foscor en claretat, igual que va fer l'abril del 1947,
quan enmig de la tempesta va guiar els mariners de la cala a bon port. Sé que ara també estarà de part nostra, al costat del poble, de la democràcia, de la justícia i de la llibertat. Vosaltres, que sempre heu estat fidels a la terra i a la vostra gent, al mar i a les tradicions, entendreu molt bé les paraules de Salvador Espriu. I enguany, que commemorem el centenari del seu naixement, cobren més força que mai. Ara diguem, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Us desitjo de tot cor unes bones festes, un bon any i una bona vida en pau i llibertat. Visca la cala i visca Catalunya! Visca tu, Carme! A continuació procedim a la imposició de la insígnia d'or per part de l'alcalde, el senyor Andreu Martí. És una agulla. I també, tot seguit, de l'entrega del braços i rems. Que li farà mal. Que li farà mal. La imposició d'aquesta agulla que conté la insígnia d'or del nostre ajuntament i els braços i rems, la simbologia i el coratge de la cala. I com a cloenda de l'acte, la banda de la cala i la coral Verge Candelera ens interpretaran l'himne de...